El millor sistema és imitar Hao Hao Mo Fang. Digues el text que llegeixes en veu alta. T'equivocaràs 1000 vegades i quan això passi, fes això. Llegeix en veu alta cada paraula, una per una, a la velocitat que et permeti dir-ho sense problemes. No importa com sigui de lent, la qüestió és dir-ho bé. Al mig de la frase hi ha paraules fàcils i paraules difícils, així que insisteix primer en les paraules complicades. Inverteix tant de temps com sigui necessari, fins que el més difícil sucumbeixi i es barregi bé amb les paraules fàcils. Potser pensaràs, aquest mètode és molt lent i difícil, però és realment profund i segur, perquè havent prestat tanta atenció i temps a aquestes poques paraules seran teves gairebé per sempre. Perquè només estudies una vegada i una altra el que no has assimilat bé. Per això aquest mètode consisteix a familiaritzar-se amb les paraules i no memoritzar-les sense seguir alguna lògica.